No, todo viene Tienes que aprender a hacer. yo no entiendo las cosas y en vez de intentarlo, pues me hago pasito. Pero es que imagínate que Diana, yo que sé, un día se va y no la tienes a tu lado. Pues me sentiré sola porque no hablo con nadie más. Hombre, conmigo te hablas, eso no es verdad. Yo, por ejemplo, no tengo mucha relación con Laura o Elena, pero sin embargo las aprecio y estoy segura que si yo... és veure com funciona una entitat financera, com funciona una caixa d'estalvis, sobretot ara en aquests moments que estem aquí, que no sabem massa bé per on anirem. I després farem un taller de com es crea una empresa i després ens anirem a veure la seu central on veurem algunes de les dependències d'una caixa d'estalvis. Bé, mireu, les caixes d'estalvis tenen una part financera amb la que guanyen diners i una altra part que és l'obra social amb la que tornen diners a la societat. Dels beneficis que han obtingut, agafen uns quants diners i els tornen, de diferents maneres. Anem a veure primer aquesta activitat financera, com guanyen diners. Són entitats sense ànim de lucre de moment, ja veurem què passa. El que fan és obtenir diners a través de l'estalvi de la inversió, de finançaments, de pagaments i cobraments i d'assegurances. Anem a veure cada un d'aquests apartats un per un. Resulta que hi ha una sèrie de clients que porten els seus estalvis a una entitat financera, una caixa d'estalvis. Els inverteixen. Aquestes caixes d'estalvis agafen els diners de tots els seus clients i les reinverteixen en béns mobles i immobles. Bé, d'aquestes inversions obtenen uns diners, amb els quals remuneren amb uns interessos als seus clients, que el que fan normalment és tornar a posar aquests diners que han obtingut a la mateixa entitat financera, a la mateixa caixa d'estalvis o a una altra. És igual, però es tornen a invertir normalment. De vegades no tenim els diners per fer alguna cosa o per comprar alguna cosa. Què fem llavors? Demanem diners a una entitat financera. Aquesta ens els deixa i llavors nosaltres podem comprar un pis, un cotxe, fer un viatge, comprar un ordinador. Tenim diferents possibilitats. A canvi d'aquest préstec que ens han donat, hi ha una sèrie de comissions d'obertura de la gestió del préstec. Un cop nosaltres tenim aquests diners, el que hem de fer és anar-los tornant a poc, en petites quantitats, però hem de tornar també una quantitat més, els interessos. Les entitats financeres també ens ofereixen diferents mitjans de pagament, els diners en metàl·lic i les targetes, que és el més utilitzat potser actualment. Les targetes de crèdit i de dèbit. Algú sap la diferència entre unes i les altres? El débito es al contado. Sí, no, però els alumnes. No, si jo soc alumna. Ets alumna? Sí, soc molt gran, però soc alumna. Jo pensava que eres no, la professora mestre acompanyant. No. A veure, el dèbit és un pagament al comptat i el crèdit és a 30, 15 al període que estigui contractat. És a dir, que quan nosaltres paguem amb una targeta de dèbit, ens retornen directament, ens treuen directament els diners del nostre compte. Quan paguem amb una targeta de crèdit, ens ho treuen al cap d'un temps. Bé, doncs, a canvi d'aquest mitjà
que ens ofereixen, doncs, hi ha unes condicions de manteniment. Les targetes de dèbit normalment no tenen comissió, les de crèdit sí que tenen comissió perquè ens deixen uns diners, tenim la possibilitat de gastar diners que no tenim. I a canvi d'això doncs, ens treuen uns quants diners. Bé, aquestes targetes, a més, ens permeten anar a diferents punts de venda, diferents botigues, comprar una targeta i també ens permeten treure diners en metàl·lic dels caixers automàtics. D'acord? Bé, un cop nosaltres hem comprat en una botiga, aquesta botiga passa la nostra targeta pel datàfon. Ara la posa dintre del xip. Bé, això es posa en contacte directament amb l'entitat financera. Aquesta entitat financera li paga en aquesta botiga. Però a canvi d'aquesta gestió tenen un lloguer, paguen una quota aquestes botigues. És el lloguer del datàfon i del servei. Bé, hi ha coses que podem comprar i coses que o no comprar, segons ens sembli. Però hi ha coses que cada dia les gastem, com per exemple el llum, el telèfon, l'aigua, el gas, en alguns casos. Aquestes empreses a nosaltres ens envien una factura que hem de pagar. Què podem fer? Anar a cada una de les oficines d'aquestes empreses, que normalment estan separades unes de les altres, i anar pagant diferents rebuts. O bé, molt més fàcil, portar tots aquests rebuts a la nostra entitat financera i aquesta s'encarrega de fer-los arribar. És molt més fàcil si domiciliem els rebuts. És a dir, si li diem a la nostra entitat financera que cada vegada que li arribi un rebut d'una d'aquestes empreses que el pagui i que ens faci arribar a nosaltres un rebut de conforme s'ha pagat. D'aquesta manera ens oblidem, no se'ns passen els plaços de pagament i res. Bé, en els últims anys el que ha passat és que les entitats financeres han començat a tenir assegurances pròpies. En un principi eren corredoria d'assegurances, és a dir, una empresa asseguradora, diverses empreses asseguradores, o una o les que fos, que li donaven informació a les caixes d'estalvis i aquestes informaven als seus clients. Si un client volia una assegurança, el que feia és que donava, ho deia a la seva caixa d'estalvis, aquesta donava les dades del client a l'empresa asseguradora i aquesta assegurava el client. Actualment, com us deia, ja tenen moltes assegurances pròpies i per tant ja no han de ser intermediaris, sinó que són els clients pacten directament amb la seva entitat financera. I en tot això que hem vist, s'aconsegueixen diners, es guanyen diners. De tots els diners que es guanyen, hi ha uns beneficis. De tots els beneficis obtinguts en un any, s'agafa més o menys una quarta part, aproximadament, i es torna a la societat. Això és el que s'anomena obra social. Es queden com a reserves unes 3/4 parts dels beneficis per diferents coses. Per què deuen ser aquestes coses? Per què? Per la gent gran, per fer museus o coses. Les reserves que es queda a l'entitat. Per invertir en altres empreses. Per reinvertir en altres empreses. Per què més? Per donar crèdits, préstecs als clients. Para tener un fondo de garantía que... Per tenir una reserva pròpia. Per què més? Ara no estem en un moment d'expansió. Normalment les entitats financeres el que volen és que les coneixin com a més llocs millor. Per tant, normalment s'expandeixen, arriben a poblacions on no tenen oficines. Quan volen una oficina nova, han de comprar un local, instal·lar-hi tota la maquinària, tot el mobiliari necessari, contractar més personal. Cada any, normalment, el personal cobra una mica més, tot això surt de les reserves. I la quarta part, aproximadament, cap a l'obra social, cap a tornar a la societat. D'acord? Alguna pregunta, alguna curiositat d'això? Bé, anem a veure com apareixen les entitats financeres. Fixeu-vos, en aquests moments hi ha hagut una sèrie de fusions entre l'any passat i aquest, una sèrie de fusions entre diferents entitats. Anem més enrere. Anem més enrere al moment en què es constitueixen les caixes d'estalvis. Apareixen en el segle XIX, les primeres, perquè resulta que amb la revolució industrial el que passa és que hi ha molta gent que va a viure del camp a la ciutat. A la ciutat hi havia molta feina, de totes les fàbriques, en el camp no n'hi havia. Això fa que arribi molta gent amb l'oposat i que no tinguin ni lloc per viure
ni amb què alimentar-se en els primers dies, perquè de seguida trobaven feina, evidentment. Què passa, doncs? Que es comencen a crear caixes d'estalvis que guanyaven uns diners, evidentment, però també tenien aquesta part d'obra social per ajudar a tota aquesta gent que arribava a donar un benefici a la ciutat, evidentment, també. Perquè les indústries es beneficiaven de tota aquesta indústria que venia. La indústria del cotó, no? Del cotó. Cotó, sobretot a Terrassa. Aquí a Sabadell hi havia també de cotó, però sobretot era llanera, a Sabadell. Es feia llana. Estem parlant d'aquí, però hi ha altres poblacions que tenien altres tipus d'indústries. Per això parlo de la indústria en general. Llavors, això, es beneficiaven la indústria, també es beneficiaven aquestes persones que venien aquí a treballar i que en els seus llocs d'origen, en els pobles, doncs no tenien forma de viure bé. Però estaven passant bastant malament. Aquestes caixes d'estalvis, per tant, apareixen amb l'obligació de destinar una part dels beneficis a l'obra social. I és aquí on es comencen a desenvolupar les caixes d'estalvis, a diferència dels bancs, que els bancs sempre han sigut privats i poden tenir obra social o no, no tenen l'obligació. Les caixes d'estalvis sí que la tenien, ara ja no estan obligades. D'acord? Bé, què passa? Doncs així estan molts anys. Ara es produeix en els últims 2 anys una crisi important, no hi ha manera de veure la llum. La solució que troben les caixes d'estalvis és fusionar-se unes amb les altres. Hi ha diferents fusions. On estem ara havia estat Caixa Sabadell. Caixa Sabadell es fusiona amb Caixa Terrassa i Caixa Manlleu. Entre les tres formen un Incaixa, que se li diu. Llavors, tot i que ja actuaven durant tot el 2010, ja van estar actuant conjuntament, la data de fusió oficial és l'1 de juliol del 2010.